Soc Neus Sancho Sans, consellera del Consell Comarcal del Montsià i regidora a l'Ajuntament d'Alcanar. Presideixo el Consell Esportiu del Montsià en el meu segon any al càrrec, just a l'equador del meu mandat de 4 anys en la presidència d'aquesta entitat privada d'interès públic i social sense afany de lucre i que té entre els seus principals objectius el foment, l'organització i la promoció de l'activitat esportiva en edat escolar, de lleure i d'esport popular. També compta amb la comissió directiva, formada per representants d'ajuntaments, centres educatius, clubs i federacions esportives. Càrrec de sotspresident de la comissió directiva l'ostenta Francisco León, de secretari Miquel Reverter. Les vocalies estan ocupades per Marc Fornós, Mireia Balada, Àxel Sorolla, Joan Antoni Pasqual, Ferran Sorlí, Pere Picot, Mari Carmen Ferrer i Emili Muñoz. El Consell Esportiu del Montsià ha programat, organitzat i desenvolupat des de l'1 de setembre de 2024 al 21 de juny de 2025 un seguit d'activitats lligades a 3 programes. Primer, programes d'esport escolar. Segon, programes de foment de l'esport de base i esport popular. I tercer, programes de lleure. La informació de les activitats desenvolupades es pot consultar a la web del SEM, www.cmontsià.cat. El volum de llicències tramitades pel SEM fins a la data era de 2.048. Hem tingut durant aquest curs una participació amb 1.716 llicències d'esportistes inscrits en els Jocs Esportius Escolars de Catalunya i 332 llicències que corresponen a participants en campionats de lleure. A més, s'ha pogut retornar paulativament l'activitat dels alumnes dels centres escolars de primària i secundària del Montsià participant d'activitats en el marc del Pla Català de l'Esport a l'escola. I pel que fa al programa de lleure, durant aquest curs 2024-2025 s'han organitzat les 3 competicions adreçades als esportistes que han participat en les lligues de futbol 11 veterans englobats en els 8 equips inscrits. 59 equips, futbol 7, futbol sala, mini-handbol, mini-bàsquet, voleibol, 18 entitats en esports individuals. Hem d'entendre que molts d'aquests 248 esportistes han participat en diferents activitats dintre de l'oferta que dona el SEM i que, a més, no només ho han fet en una jornada, sinó en diverses. Això reflexa que el nombre de participacions ha estat molt més elevat i dona idea del potencial esportiu que hem aconseguit en poc temps tornar a reactivar en la pràctica esportiva a nivell de comarca associat a tot l'esforç organitzatiu que demana portar a terme la programació d'activitats i competicions que hem ofert des del Consell Esportiu. Finalitzades totes les activitats, podrem comptabilitzar les participacions finals en esports individuals i en esports d'equip, que quedaran reflectides en el Pla d'Actuació 2024-2025. El més important que cal destacar és el volum de participació en tots aquests esports, el nivell de l'oferta d'activitats durant tot el curs i haver organitzat o donat suport en l'organització de 10 fases intercomarcals dels Jocs Esportius Escolars de Catalunya 2024-2025. El SEM programa organitza i desenvolupa activitats d'esports individuals i d'equips, escacs, tenis taula, escolar i de lleure, cross, atletisme, gimnàstica rítmica, patinatge, bàdminton, bitlles, wushu, futbol 11 de lleure, futbol 7, futbol sala, mini-handbol i voleibol, suport als centres educatius i a les entitats de la nostra comarca en l'organització d'esdeveniments de caire local com trobades, diades, curses, campionats locals, etc. Les categories són per benjamí, aleví, infantil, cadet, juvenil i lleure, i la modalitat pot ser masculina o femenina. Organitzem, conjuntament amb la representació territorial de l'esport de les Terres de l'Ebre, la trobada de centres educatius del Montsià, que es va celebrar el dijous 3 d'abril de 2025 a les instal·lacions esportives d'Amposta, amb la participació d'alumnat de primer d'ESO i de tots els centres d'ensenyament de secundària del Montsià, amb una participació total pròxima als 500 esportistes i més d'un centenar de voluntaris i dinamitzadors. Al bon nivell de salut des de l'aspecte quantitatiu se suma el segell de qualitat i servei que dona el Consell Esportiu del Montsià a tots els seus esportistes, centres educatius, entitats i clubs. Això és possible gràcies al suport que rebem de tots ells i de les administracions locals, especialment dels ajuntaments, del Consell Català de l'Esport, del Consell Comarcal del Montsià i de la Diputació de Tarragona.
Com s'esmentava abans, des del SEM hem treballat i dedicat els nostres esforços per tal d'aconseguir millorar l'oferta i la qualitat del servei, ser-hi al costat i al servei dels centres educatius, entitats, clubs i esportistes, donant-los suport en la resolució de les problemàtiques que ens hagin pogut plantejar, ja sigui a nivell esportiu, organitzatiu o administratiu. Hem continuat implementant el servei que vam iniciar el curs 2021 de retransmissions directes de les competicions per a poder donar un servei de proximitat als pares, mares, familiars i aficionats de poder contemplar el desenvolupament de les nostres competicions en directe. Continuem el servei de reportatges de les competicions a través del canal 21, Objectiu Alcanar, Canal Terres de l'Ebre, la Veu de l'Ebre i la web del Consell Esportiu del Montsià, a més del recull fotogràfic que recull la nostra web. Implementant nous esports en la nostra oferta, com la bòxia, la natació adaptada, la vela adaptada i el wushu, que són arts marcials. Van participar nedadors i nedadores representant el Club Nàutic de Ràpita, el SEM La Fanicada d'Alcanar, Institut d'Escola Agustí Barberà d'Amposta i el Club Natació La Sénia. S'han celebrat 4 jornades a nivell comarcal. Les competicions s'han desenvolupat des del mes de novembre de 2024 fins al mes de juny de 2025. Les competicions s'han dut a terme a les piscines d'Amposta, Alcanar, la Ràpita i la Sénia. Les modalitats que es naden són braça, esquena, papallona, lliures i estils. Les distàncies són de 25 metres, els prebenjamins, 50 metres benjamins i 100 metres alevins, infantils, cadets i juvenils. Tanmateix es convoca la modalitat de relleus en les 6 categories. S'han celebrat 2 jornades a nivell intercomarcal. Les competicions s'han desenvolupat durant els mesos de març i abril de 2025. Participen escaquistes de les 4 comarques, el Baix Ebre, el Montsià, la Ribera d'Ebre i la Terra Alta. Participen al voltant d'un centenar d'escaquistes en les categories prebenjamí, benjamí, aleví i infantil. S'ha disputat 2 jornades al Pinell, Roquetes, Vinebre en dissabte de matí. El campionat té inscrits 14 equips prebenjamins, 16 benjamins i 2 infantils cadets, equips d'Amposta, la Ràpita, Alcanar, Ulldecona, la Sénia, Sant Jaume, Mas d'Enverge, Vinaròs, Baix Maestrat. Al voltant de 500 nens i nenes practiquen futbol en les lligues organitzades pel Consell Esportiu del Montsià. Les lligues començaren a finals de setembre de 2024 i finalitzaren la segona setmana del mes de juny de 2025. Els primers classificats en les lligues prebenjamí i benjamí tenen dret a disputar la fase territorial que els enfronta als equips de la Lliga del Baix Ebre. L'organització de la final intercomarcal en categoria prebenjamí va córrer a càrrec del Consell Esportiu del Montsià a l'estadi municipal de Sant Jaume d'Enveja. Els partits estan dirigits pels tutors de joc del Comitè Tècnic del Consell Esportiu del Montsià. Els camps de futbol on s'ha jugat són Amposta, la Ràpita, Alcanar, Ulldecona, la Sénia, Sant Jaume, Mas d'Enverge, Vinaròs i Traiguera. Durant el mes d'octubre de 2024 es van iniciar les fases comarcals i territorials en els esports de futbol sala i handbol i mini-handbol. Les categories que contempla són prebenjamí, benjamí, aleví, infantil, cadet i juvenil. Els calendaris, jornades, resultats i classificacions es poden consultar a la web del Consell Esportiu del Montsià. Han competit un total de 25 equips de futbol sala i 6 de mini-handbol en lligues benjamina, alevina, infantil i cadet juvenil. Les fases intercomarcals de les categories infantil, cadet i juvenil van ser organitzades pel SEM. La resta de categories es van jugar al Baix Ebre, la Terra Alta i la Ribera d'Ebre. Participen al voltant de 350 xiquets i xiquetes del Montsià en aquestes activitats durant els caps de setmana a les pistes poliesportives i pavellons d'Amposta. Les competicions es juguen de forma concentrada a les instal·lacions esportives d'Amposta dissabtes al matí i el mini-handbol al pavelló de Remolins. Durant el mes de novembre de 2024 fins al mes de maig de 2025 s'han disputat 8 trobades d'equips de les 4 comarques de les Terres de l'Ebre. Les categories que contempla són aleví, infantil, cadet i juvenil. Els calendaris, jornades, resultats i classificacions es poden consultar a la web del Consell Esportiu del Montsià. Han competit un total de 38 en lligues alevina, infantil, cadet, juvenil, modalitat masculina i femenina. Les competicions es juguen de forma concentrada a les instal·lacions esportives de les 4 comarques. La
La Lliga de Voleibol a les Terres de l'Ebre 2024-2025 ha constat de 6 jornades, l'última de les quals es va disputar al pavelló d'esports de la Ràpita. El diumenge 16 de març van jugar els clubs de Roquetes, Batea, Molanova i la Ràpita. Aquest curs s'han celebrat 4 crossos en els que han participat representants de l'Institut Agustí Barberà. El 8è cross data Ciutat de Tortosa, el segon cross escolar de Pauls i el cross territorial Terres de l'Ebre a Móra d'Ebre. El pavelló d'Ulldecona va acollir la final comarcal de tenis taula el dissabte 2 de març de 2025 amb la participació de jugadors de categoria prebenjamina, benjamina i aleví, esportistes de l'Escola Ramon i Cajal, Institut Sales i Ferrer i Club Joventut Ulldecona. Van participar en aquesta competició d'àmbit dels Jocs Esportius Escolars de Catalunya 2024-2025. I aquest curs, com a novetat, s'han celebrat 2 jornades de patinatge comarcal al Montsià, amb la participació de patinadores del Club Patí Alcanar, la Ràpita i del Club Art Patí. S'ha disputat tanmateix una segona competició a nivell territorial entre les patinadores classificades del Montsià i el Baix Ebre a les Terres de l'Ebre. Les categories convocades són prebenjamí, benjamí, aleví, infantil i cadet juvenil en la modalitat individual i shows, duets, trios i quintets i quartets. Han pres part esportistes del Montsià i del Baix Ebre, representant a clubs de la seva comarca. S'han celebrat 4 jornades a nivell comarcal. Les competicions s'han desenvolupat durant els mesos de febrer a maig de 2025. Les competicions s'han dut a terme als pavellons de Tortosa, Amposta, la Sénia i Sant Jaume d'Enveja. Se superaren les 200 participants en les diferents categories i modalitats en les categories prebenjamí, benjamí, aleví, infantil i cadet juvenil, en la modalitat individual i conjunts. Aquest curs ha retornat a l'activitat amb l'organització de diferents competicions que engloba aquesta modalitat esportiva. 41a edició del Campionat de Lliga, 21a edició de la Copa Terres de l'Ebre, Supercopa de Veterans que enfronta el campió de la darrera Lliga amb el campió de la Copa Terres de l'Ebre i la primera Copa Primavera. S'ha dut a terme una jornada en aquesta modalitat adreçada a esportistes de les comarques de les Terres de l'Ebre. Altres activitats del Consell Esportiu del Montsià. Ulldecona, 4a caminada solidària. Amposta, acte de lliurament dels premis als valors, targeta verda. La Gala de l'Esport de les Terres de l'Ebre premia la trajectòria i el talent d'esportistes i entitats ebrenques. 13a trobada territorial mini-handbol Pep Figueras. Més de 300 alumnes, docents i familiars participen en la segona etapa de la marató de la zona escolar rural Zer Montsià, 12a diada de l'esport del Pla Català de l'Esport a l'Escola a Amposta. Dia Mundial de l'Activitat Física amb escoles esportives municipals d'Ulldecona. 14è Campionat de Catalunya de vela a la Ràpita. Segon trofeu de gimnàstica rítmica Lo Passador Sant Jaume d'Enveja 2025. Segon Campionat de Wushu del Montsià. 31 Campionat de la representació territorial RT Tarragona de natació a Amposta. Diada esportiva de l'Escola Consol Ferrer d'Amposta. 25a travessia d'Amposta nedant a l'Ebre. Quarta trobada de jugadores i jugadors locals de les escoles esportives i del Club Joventut d'Ulldecona.